Bona tarda a tothom. Comencem. La visió d'Isaïes en les litúrgies orientals. El llibre d'Isaïes, en el capítol 6è, ens presenta la vocació del profeta, la crida que Déu li fa enmig d'una visió. Els 7 primers versets d'aquest capítol tenen una importància i un ressò molt grans en la celebració litúrgica d'Orient i, doncs, en la seva espiritualitat. Llegim primer, ara, el text bíblic, que divideixo en 3 parts per l'exposició del tema d'aquesta conferència. Primer grup, el capítol 6è, versets 1-3. L'any de la mort del rei Uzies vaig veure el Senyor assegut en un tron molt elevat. Els plecs del seu mantell omplien el santuari. Uns serafins l'assistien. Cada un tenia 6 ales, 2 per a cobrir-se la cara, 2 per a cobrir-se els peus i 2 per a volar. Cridaven l'un a l'altre: Sant, sant, sant és el Senyor de l'univers, tota la terra és plena de la seva glòria. Segon grup, el ressò d'aquell crit feia tremolar els brancals de les portes i el santuari s'omplia de fum. Jo vaig dir: ai de mi, estic perdut. Jo que sóc un home de llavis impurs i visc enmig d'un poble de llavis impurs, he vist amb els meus ulls el rei, el Senyor de l'univers. I tercer tros. Aleshores volà cap a mi un dels serafins, duent a la mà una brasa que havia pres amb uns molls de damunt de l'altar. Em va tocar la boca i digué: ara que això ha tocat els teus llavis, ha desaparegut la teva culpa, ha estat esborrat el teu pecat. Tant, aquest és el text d'Isaïes a comentar. Fixem-nos en la primera part del text d'Isaïes. La visió de la litúrgia celestial dels àngels cantant el Sant, Sant, Sant constitueix, com és ben conegut, la primera part de les anàfores eucarístiques. A l'Orient és més desenvolupada aquesta idea amb una al·lusió explícita a la visió d'Isaïes. Sant Ciril de Jerusalem al segle IV, en la seva 5a catequesi mistagògica, diu ben clarament: acabat això, ens recordem del cel i de la terra, del mar, del sol i de la lluna, dels astres i de tota la creació racional i irracional, visible i invisible, dels àngels, de les virtuts, de les dominacions, les potestats, els trons, els querubins de molts rostres. Ens recordem també dels serafins que Isaïes veia en l'Esperit Sant, posats en cercle entorn del tron de Déu, cobrint-se el rostre amb 2 ales, amb altres 2 als peus i volant amb les altres 2, mentre deien: Sant, Sant, Sant és el Senyor dels exèrcits. Per això nosaltres diem aquesta doxologia dels serafins que ens ha estat transmesa, perquè participant d'aquest himne ens associem als exèrcits celestials. Aquesta explicació de Ciril ens dona ja el contingut de l'anàfora tal com era proclamada en la litúrgia de Jerusalem, i és el que expressen ja en forma litúrgica algunes anàfores. Notem d'entrada que, a més dels serafins, hi veiem esmentats també els querubins, segons la visió del profeta Ezequiel. Per sota d'aquesta volta hi havia els vivents. Cadascun tenia 2 ales desplegades d'un cap a l'altre i amb les altres 2 es cobrien el cos. I encara hi trobem de vegades la visió dels vivents de molts ulls de l'Apocalipsi de Joan. Als 4 costats del tron hi havia 4 vivents plens d'ulls que miraven endavant i endarrere. Cadascun dels 4 vivents tenia 6 ales i estaven plens d'ulls que miraven tot al voltant i cap al tron. Nit i dia no paraven de repetir: Sant, Sant, Sant és el Senyor Déu de l'univers, el qui era, el qui és i el qui ve. Aquestes 3 visions, amb els serafins, els querubins, les 6 ales, els molts ulls, apareixen més d'un cop combinades. Ho veiem, per exemple, en l'anàfora bizantina de Sant Joan Crisòstom. Us donem gràcies també per aquesta litúrgia que us heu dignat d'acceptar de les nostres mans, per més que tenim davant vostre milers d'arcàngels i miríades d'àngels, els querubins i els serafins de 6 ales i molts ulls, que volen per les regions celestes, canten, criden i aclamen l'himne de victòria dient: Sant, Sant, Sant. O l'anàfora de Sant Basili: us lloen els àngels, els arcàngels, els trons, les dominacions, els principats, les virtuts, les potències i els querubins de molts ulls. Davant vostre estan els serafins de 6 ales cadascun. En 2 es tapen la cara, en 2 els peus i en 2 volen. I criden l'un a l'altre amb veus infatigables i amb lloances incessants, cantant, cridant i aclamant l'himne de victòria, dient: Sant, Sant, Sant.
Podem citar també l'anàfora continguda en el Codex Miscel·lani del segle IV de la col·lecció de papirs de Montserrat, anàfora de tradició alexandrina. El que seu a la carrossa, els querubins i els serafins fan guàrdia a la seva presència. Al seu entorn hi ha milers i miríades d'àngels, arcàngels, trons i senyories que canten himnes i proclamen la seva glòria. Aquí tenim la imatge, la carrossa dels querubins, que apareix també en altres textos, com en les actes apòcrifes de Joan, en algunes anàfores armènies, etc. Els antics comentaristes de la celebració eucarística es refereixen explícitament en aquest moment a la visió d'Isaïes. Valgui per tots l'exposició del gran mistagog Teodor de Mopsuèstia del segle IV. Em perdonareu per citaré molt Teodor de Mopsuèstia, perquè realment s'ho val. El pontífex, ara és les seves paraules, el pontífex esmenta especialment els serafins que fan pujar vers Déu aquesta lloança que el benaurat Isaïes conegué per una revelació divina i que ens transmeté en l'Escriptura, aquella que tots nosaltres reunits fem en veu alta. Així, allò mateix que diu a les naturaleses invisibles, ho diem també nosaltres. Sant, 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 el Senyor Sabaoth, el rei i la terra són plens de les seves lloances. Perquè també el benaurat Isaïes, quan per una operació de l'esperit veié per endavant els béns futurs que serien fets al gènere humà, sentia en aquesta visió que els serafins deien aquesta mateixa paraula. Per revelació, el profeta conegué una mena de litúrgia grandiosa, en visió, perquè és massa sublim per a la naturalesa humana i que les mateixes potències espirituals es guarden ara amb gran temor i reverència i per això abaixen els ulls i amb llurs ales es cobreixen els peus i el rostre. Aquí hem de fer un incís. Tant Teodor com Crisòstom, com molts pares, el sant, sant, sant és el Senyor i veuen un símbol de la Trinitat, tres persones i un sol Déu, el Senyor. De fet, és sant, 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 i Crisòstom ho diu una vegada, s'ho diuen de l'un a l'altre. De fet, és una forma antifonal, els crits, sant, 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 els cors angèlics, té res a veure en el fons amb la Trinitat, no? Però la interpreten així. Els actors principals, per dir-ho d'alguna manera, de tots aquests textos i d'aquests comentaris litúrgics són els serafins. Ells són presents i actius en la celebració litúrgica, sobretot en el ministeri dels diaques que els representen, com diuen els antics comentaristes. A més de la part inicial de l'anàfora, amb el cant dels santos, hi ha un altre moment important en la celebració eucarística en què apareixen els serafins i els querubins participant en l'assemblea litúrgica. Em refereixo al moment que en la tradició bizantina rep el nom de la gran entrada, és a dir, del trasllat processional i solemne dels dons, el pa i el vi, a l'altar. Em vaig parar l'any passat aquí mateix en una conferència sobre altar i sepultura de Crist. En una visió mistèrica que trobem explicitada llargament ja a la fi del segle IV, en Teodor de Mopsuèstia, el trasllat dels dons a l'altar per a la celebració de l'Eucaristia és una imatge de Crist anant a la mort i a la sepultura, l'altar, per a ressuscitar per l'epiclesi i donar-se als fidels en la comunió. És una visió del tot el misteri pasqual. Aquesta mateixa visió reflecteixen els cants que en la litúrgia acompanyen aquest moment. Crist, el rei que avança escortat per les milícies angèliques, de les quals els diaques són imatge. Diu Teodor, quan en els vasos sagrats, a les patenes i els calzes és portada l'oblació que serà presentada, has de pensar que, conduït vers la passió, surt Crist nostre Senyor. Cal que consideris que és la imatge de les potències invisibles en servei, text d'Hebreus, que els diaques realitzen ara que porten de fora el pa per a l'oblació. Per això, alguns diaques que estenen tovalles damunt l'altar són la semblança dels llenços de la sepultura, i els que, quan ja ha estat deposat, estan drets als dos costats i agiten uns flavells damunt el cos sagrat i vigilen que no li caigui res al damunt, amb això mostren la dignitat del cos deposat allà. En efecte, és un costum entre els grans d'aquest món, quan acompanyen el cos d'un dels seus morts, portat en un baiard, que el ventin com per a honorar-lo. El cant habitual en el ritu bizantí per la gran entrada, que és ben conegut, diu ben explícitament
Nosaltres que místicament o sacramentalment o d'una manera mística representem o som la icona, els querubins, i cantem l'himne trisagi a la Trinitat vivificant, despullem-nos de tota preocupació terrenal per a rebre el rei de l'univers escoltat invisiblement per les milícies angèliques. Representem els querubins, aquest cant es diu precisament Cherubicon, portant els dons, recordem la carrossa dels querubins, i cantem l'himne dels serafins, el trisagi, tenint doncs un paral·lelisme amb la part inicial de l'anàfora. Aquesta mateixa visió la trobem en el Cherubicon per a la litúrgia de presantificats. Que calli tota carn mortal i estigui en temor i respecte i que allunyi qualsevol pensament terrenal, ja que el rei de reis i senyor dels qui dominen avança per a ser immolat i donat en aliment als creients. Va precedit pels cors d'arcàngels, principals i potestats, els querubins de molts ulls i els serafins de 6 ales. La litúrgia sino-antioquena, entre els cants Votet Malto, és a dir, estrofes de l'entrada, té aquest que fa pensar en un altre passatge d'Isaïes que diu Déu d'Israel que tens per tron els querubins. Heus aquí que diu el cant, heus aquí que sobre el carro espiritual de foc i d'esperit és portat en processó el cos que Nostre Senyor va prendre de nosaltres. Innombrables querubins el beneeixen, els serafins el lloen amb les seves ales i li canten Sant, Sant, Sant és el Senyor. El carro espiritual de foc i d'esperit recorda l'expressió que ja hem trobat, la carrossa dels querubins. Aquesta visió en aquest mateix moment apareix en la tradició siro-oriental. Ó Senyor fort, els àngels estan al voltant del tron terrible de la vostra glòria i davant la vostra majestat, ó Crist, estan en temor els serafins per a honor vostre i no gosen mirar-vos, però amb veu incessant clamen tots junts i diuen Sant, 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 ó amic dels homes, glòria a vos. Veiem, doncs, com la visió d'Isaïes domina no solament l'inici de l'anàfora, en el lloc tradicional dels Santus, sinó que impregna també altres moments de la litúrgia, sobretot el ritu de la gran entrada. I això ho veiem plasmat en els frescos de moltes esglésies en la representació pictòrica anomenada la Divina Litúrgia o també Litúrgia Celestial. Hi veiem representada la processó de la gran entrada, uns diaques que porten el pa i el vi a l'altar i que a les estoles, als horària, duen escrit Sant, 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 a l'estola diagonal. I apareixen també els serafins de 6 ales, dels quals els diaques són la imatge. Recordem les paraules de Teodor. Serafins que també apareixen representats en els flavells que alguns diaques porten a la mà, flavells o ventalls. Germà de Constantinoble, al segle VIII, diu també que els flavells i els diaques són la imatge dels serafins de 6 ales i dels querubins de molts ulls. Una imatge semblant la trobem en el seu contemporani siríac, Moisès Bar Kefa. Totes les litúrgies orientals usen aquests flavells en les processons. És sabut que l'origen el trobem en uns flavells o ventalls de gran format que acompanyaven els faraons d'Egipte, però estris més o menys semblants i amb les mateixes funcions els podem trobar en altres cultures. I que, per exemple, acompanyaven els seguicis del Papa de Roma fins al pontificat de Pau VI, que els va suprimir, aquells grans ventalls que apareixien al costat. En les litúrgies orientals consisteix en un bastó coronat per un disc metàl·lic en el qual hi ha representat un serafí. I és per això que aquests flavells són anomenats hexaptèriga, és a dir, de 6 ales. Se n'han conservat de molt antics, alguns de gran valor. Amb una finalitat inicial de fer aire i allunyar insectes, adquirí ben aviat un sentit d'honor i d'homenatge, i és el sentit que té en la litúrgia. Aquests hexaptèriga o flavells poden dur tot al voltant del disc alguns cascavells que sonen en ser moguts durant la processó. Això recorda la remor de les ales de què parla Ezequiel en la seva visió. Vaig sentir la remor de les seves ales. O encara, vaig sentir també la remor de les ales dels vivents que batien l'una amb l'altra. Hi ha uns flavells menors, dels quals parla Teodor al text citat, quan diu que els diaques agiten uns ventalls per sobre el pa i el vi col·locats damunt de l'altar.
i n'explica la finalitat, allunyar les mosques, però també el seu sentit. Això es fa en senyal d'honor. Això mateix fan encara avui els diaques amb el ripidion o ventall, una mena de bastonet acabat amb un disc de fusta en el qual hi ha representada la figura d'un serafí. En algunes esglésies, sobretot de tradició siríaca i armènia, damunt l'altar hi ha sempre dos d'aquests ripidia. Joan de Dara, un autor siríac del segle IX, diu: així com el sant dels sants d'Israel tenia dos querubins sobre l'arca, des de l'Èxode 25-28, cal que sobre la taula santa, en la Santa Església, hi hagi dos ventalls sobre la taula sacerdotal i que no se n'allunyin. Representen els querubins i els serafins que no s'allunyen de la presència de la naturalesa divina. Passem al segon grup. Hem vist com la visió d'Isaïes marca dos moments de la celebració litúrgica: l'anàfora o pregària eucarística i el ritus de la gran entrada. Passem al segon punt: el sentiment d'indignitat del profeta davant la visió, el sentit de temor davant la grandesa de Déu. Diu: el ressò d'aquell crit feia, això d'Isaïes, el ressò d'aquell crit feia tremolar els brancals de les portes i el santuari s'omplia de fum. Jo vaig dir: ai de mi, estic perdut, jo que sóc un home de llavis impurs i visc enmig d'un poble de llavis impurs, he vist amb els meus ulls el rei, el senyor de l'univers. Podríem recordar també l'actitud d'Ezequiel després de la visió dels vivents. Quan ho vaig veure em vaig prosternar amb el front a terra. O la de Joan el teòleg en la visió de l'Apocalipsi. En veure'l vaig caure als seus peus com mort. Teodor, que recull el passatge citat d'Isaïes, aplica aquesta actitud als participants en la litúrgia. Pel que fa a nosaltres, com que se'ns ha manifestat la grandesa del do que havia estat mostrat per endavant el profeta i que s'ha complert ja per a nosaltres per mitjà del sacrifici i el memorial del qual tenim manament de celebrar en aquesta litúrgia presentada davant nostra, estem tots amb l'esguard abaixat i amb gran temor, sense ni gosar mirar la grandesa de la misericòrdia que, sense nosaltres esperar-ho, ha estat vessada damunt nostre. El temor no abandona el nostre esperit. Així, tot al llarg de la litúrgia, tant abans de cridar sant com després, abaixem cap a terra el nostre esguard a causa de la grandesa d'allò que s'esdevé. És aquest mateix temor que mostrem convenientment. I en un altre passatge anterior, el mateix Teodor diu: tot això, i es refereix a la gran entrada, tot això té lloc mentre el silenci ho omple tot, perquè mentre no ha començat encara la litúrgia, convé que tothom, la litúrgia vol dir l'anàfora, convé que tothom amb recolliment, temor i pregària silenciosa es guardi sense dir res la sortida i la deposició d'aquestes coses tan grans i admirables. Quan veiem l'oració sobre l'altar, el recolliment s'escampa entre tots els assistents, perquè això que s'hi acompleix és terrible. Notem ja aquest adjectiu. Amb aquest motiu cal que tothom contempli amb recolliment i temor allò que s'esdevé, perquè ara, per la litúrgia terrible, celebrada segons les normes del sacerdoci, convé que Crist Nostre Senyor ressusciti i amb això anunciï a tots els homes la participació en els béns inefables. La celebració litúrgica a l'Orient està impregnada del sentiment d'un temor reverencial, del sentiment d'adoració davant del misteri que se celebra. Abans de l'anàfora, en la litúrgia bizantina, el diac avisa «Stomen kalos, stomen metafou, stallem dobre, stallem sostrahom», és a dir, estiguem correctament, estiguem bé, literalment, estiguem amb temor per oferir en pau la santa oració. I abans de la comunió, el diaca invita a acosteu-vos amb temor de Déu, amb fe i caritat. Aquí una petita digressió, quan diu, estiguem, abans de l'anàfora, estiguem stomen kalos, que en grec kalos té doble sentit, bé i vell. En canvi, l'eslau ja ha traduït només pel bé, estany en dòbria. Ho fa només pel sentit. Igual que la filocàlia, té en grec, l'original, la filocàlia, amic d'amor del bé o de la bellesa, en canvi, en eslau és dobertolúvia, i és amor del bé. Aquí el mateix joc. En siríac, la paraula xafir també té el doble sentit, bé i vell.
Per tant, estomem que aleshores hauríem de dir estiguem correctament, decentment. Metafobon amb temor, en siríac dégelzo. I aquesta paraula dégelzo de vegades pot ser dura, però també, per exemple, hi ha l'expressió bet dégelto, que vol dir casa del temor, és a dir, casa de culte. L'avís diaconal a l'inici de l'anàfora és molt més desenvolupat en la litúrgia siríaca. Estiguem correctament, xafir, amb temor, dégelzo, amb modèstia, amb puresa i amb santedat. Estiguem tots nosaltres, germans meus, amb amor i fe veritable. Esguardem en esperit i amb temor de Déu aquesta obligació santa posada davant nostra i que per les mans del sacerdot és ofrenada per tots nosaltres. I al moment de l'epiclesi, és a dir, de la invocació de l'Esperit Sant sobre el pa i el vi, el diaca diu novament que n'és de terrible aquesta hora i paurós aquest moment, estimats germans, en el qual l'Esperit Sant ve de les altures excelses, davalla i es posa sobre aquesta Eucaristia aquí present i la santifica. En silenci i temor estiguem drets i preguem. I Narsai de Nisibis, al segle V, explica aquest mateix moment de l'epiclesi amb paraules semblants a aquestes que hem sentit. El sacerdot invita l'Esperit Sant a baixar sobre l'ofrena i es prosterna tremolós amb por i temor. L'herald de l'assemblea, és a dir, el diaca, proclama: estigueu en silenci i temor, la pau sigui amb nosaltres, és a dir, el mateix text que abans. Silenci, temor, respecte, compostura. De vegades, sobretot en la tradició siríaca, aquests termes prenen un to més fort, que pot semblar-ho massa a oïdes occidentals. Terrible, temible, paurós, tremolor, etc. Expressions com altar terrible, litúrgia terrible, etc. les trobem, a més de Teodor, en altres autors, sobretot siropalestinencs, com el mateix Ciril de Jerusalem, que l'usa, o les constitucions apostòliques, també del segle IV. Les trobem també en Sant Joan Crisòstom, que no ho oblidem, era un siroantioquè. Era un antioquè. Per exemple, amb temor i tremolor, fobos que tromos, i amb la convenient reverència acosteu-vos a la temible i terrible comunió. Foberà que efectí, la temible i terrible comunió. O encara, és el temps d'acostar-vos a la terrible i paurosa taula. O encara, estant a punt d'acostar-vos a la terrible i divina taula i a la sagrada mistagògia, feu això amb temor i tremolor. Això és Sant Joan Crisòstom. És l'actitud del profeta Isaïes, és l'actitud dels vidents, Ezequiel, Joan, davant el misteri, davant la grandesa de Déu i la petitesa de la criatura. Jo que sóc un home de llavis impurs, diu Isaïes. Aquests sentiments els veiem expressats sempre en els textos litúrgics, sentiments que porten a l'admiració, a l'adoració, a la lloança. A l'inici de l'anàfora, per exemple, trobem expressions en forma negativa, en grec com el que se'n diu alfa privativa, d'acord amb la teologia apofàtica, segons la qual de Déu no sabem què és, sinó què no és. Així, en l'anàfora de Sant Joan Crisòstom o en la de Sant Basili, trobem aquestes expressions referides a Déu: inefable, inconcebible, invisible, incomprensible, indescriptible, immutable. En les litúrgies orientals queda molt marcat el sentit de la transcendència de Déu, de la seva presència que ho omple tot. Alhora, i precisament per aquest sentit de transcendència i de caràcter inabastable de Déu, ressalta molt més el sentit de la condescendència, dels cinc catàbasis, d'aquest mateix Déu. I aquest fet és el que provoca en els fidels un sentiment de temor reverencial, d'adoració i d'acció de gràcies. És el que diu encara Teodor de Montsuèstia, sempre referint-se al profeta. Per això Isaïes, patint amb tot el gènere humà, admirà la incommensurable misericòrdia de Déu que atorgà una gràcia tan gran a una raça tan pecadora. Temor sagrat davant la grandesa dels dons sagrats, però alhora confiança, com diu un altre cop Teodor en parlar de la comunió. El pontífex agafa els dons sagrats amb la seva mà, de manera com els rep confiadament en les pròpies mans. Hom no té por de la grandesa d'aquests dons, sinó que té confiança a causa de la gràcia. Si la brasa que el serafí agafà amb uns molls, quan tocà els llavis esborrà totalment els pecats, i de cap manera, segons la naturalesa de l'objecte visible, no el cremar ni el consumir,
Molt més tu, quan veus el pontífex, a causa de la gràcia de l'Esperit Sant que hi ha en ell per a poder exercir aquest ministeri, posar a les teves mans aquest do amb una gran seguretat, et cal tenir confiança i rebre'l amb una gran esperança. A causa de la grandesa d'allò que t'és donat, tens por, però en agafar-lo tens confiança en la misericòrdia d'aquell qui feu aquest do als homes. Amb aquest passatge de Teodor toquem ja la tercera part del text d'Isaïes, que torno a llegir. Aleshores volà cap a mi un dels serafins, duent a la mà una brasa que havia pres amb uns molls de damunt l'altar. Em va tocar la boca i digué: ara que això ha tocat els teus llavis, ha desaparegut la teva culpa, ha estat esborrat el teu pecat. La brasa presa damunt l'altar, amb la qual l'àngel toca la boca d'Isaïes, és la imatge de la comunió amb el cos de Crist. En el ritu siriontioquè, el sacerdot, en donar la comunió, diu aquestes paraules que ell mateix s'ha aplicat en combregar ell. La brasa purificadora del cos i la sang de Crist, Déu nostre, és donada al veritable fidel per a la remissió de les culpes, el perdó dels pecats i la vida eterna. Una cosa semblant, encara que sense esment de la brasa, però amb al·lusió implícita a Isaïes, és el que en el ritu bizantí diu el sacerdot després d'haver begut el calze: això que ha tocat els meus llavis esborrarà les meves iniquitats i purificarà els meus pecats. En la tradició siríaca, deien, el sacerdot parla explícitament de brasa en donar la comunió. Però és que el mateix nom, brasa, en siríac kmurto, designa les partícules eucarístiques, els fragments del pa eucarístic partit. Els comentaristes de la litúrgia, per exemple, Moisès Barquefa al segle X o Dionís Barsalivi al segle XII, en parlar de la fracció del pa, diuen que el sacerdot el parteix en tantes brases, kmurte, com siguin necessàries segons el nombre de fidels. O en la commixtió, és a dir, quan el sacerdot tira una partícula del pa eucarístic en el calze, diuen sempre que hi tira una brasa. Dionís Barsalivi fa una al·lusió més explícita a la visió d'Isaïes en parlar de la comunió. Isaïes, quan va haver sentit el cant del Sant, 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 va ser purificat per mitjà de la brasa que va tocar la seva boca, però no la va rebre. Però si el temps antic del profeta, encara que ell no pogués menjar-se el símbol, tanmateix amb aquest senyal va ser purificat, molt més purificarà aquesta brasa aquells que la mengen, perquè ara es menja la veritat. En diverses ocasions trobem remarcada aquesta diferència. El serafí no gosa tocar la brasa ni Isaïes se la menja. Sanefrem, per exemple, diu en un dels seus membre: el serafí no podia apropar la brasa als seus dits, perquè només es va apropar a la boca d'Isaïes. Ni ell l'ha agafada, ni ells l'han agafada, ni ell se l'ha menjada. Però nosaltres, Nostre Senyor, ens ha donat de poder fer en dues coses. I Sant Joan Crisòstom, en el seu comentari bíblic a Isaïes, i concretament al capítol 6è, que relaciona amb la celebració litúrgica, diu: cantes juntament amb els serafins, estigues amb els serafins, amb ells estén les ales, amb ells vola al voltant del tron. Què té d'estrany si estàs amb els serafins? Que allò que els serafins no gosen tocar, a tu Déu t'ha donat d'accedir-hi? Em va enviar, diu, un serafí que tenia una brasa que havia pres amb uns molls de damunt l'altar. Aquell altar és la imatge i figura d'aquest altar. Aquell foc ho és d'aquest foc espiritual. El serafí no es va atrevir a agafar-lo amb la mà, sinó amb els molls. Tu, en canvi, el reps a la mà. Aquesta darrera frase contraposa el fet que el serafí agafa la brasa amb els molls i, en canvi, el fidel rep la comunió a la mà. Hem vist més amunt un text de Teodor que ho explicitava. Segons ell, la mà del pontífex fa les vegades dels molls del serafí. En la visió, diu Teodor, en la visió el serafí agafa la brasa no pas amb les mans, sinó amb uns molls. Aquesta visió mostra que també ells temen d'acostar-se a aquests misteris si no tenen un intermediari. A tu serà el pontífex qui amb la seva mà et donarà els misteris, dient el cos de Crist. Ell tampoc no es creu digne d'agafar i de comunicar uns dons tan grans, però ell té, en lloc de molls, la gràcia espiritual que va rebre per esdevenir pontífex
i que li dona la confiança de comunicar aquests dons. El pontífex, doncs, dona el pa sagrat que els fidels reben a la mà. Sobre aquest punt, ell mateix diu en un altre moment: cadascun de nosaltres s'acosta, sense alçar la vista i amb les dues mans esteses. Amb l'esguard abaixat, el qui s'acosta ret una mena d'adoració i presenta una mena de professió de fe que realment rep el cos del rei, aquell que esdevingué senyor de l'univers per la seva unió amb la naturalesa humana i que és adorat com a senyor per tota la creació. Pel gest de tenir les dues mans esteses, reconeixen en veritat la grandesa d'aquest do que ara rebran. Hom estén la mà dreta per a rebre l'oració que és donada, però posa sota d'aquesta mà l'esquerra, cosa que és un gest de gran reverència. El pontífex donant l'oració diu el cos de Crist, i per això tu dius després d'ell, amén. Amb la teva resposta corrobores les paraules del pontífex i segelles la paraula del qui dona, i hom fa les mateixes coses per a rebre el calze. Poc abans que ell, Ciril de Jerusalem, en la cinquena catequesi, també explica com es rep es pla amb les mans esteses, la mà dreta, esquerra sota la dreta, es rep el pa i a més diu que es toquen els 5 sentits, es toquen els sentits i el mateix després amb el calze també s'ungeix el front i els llavis. La comunió es rebia a la mà, tant a l'Orient com a l'Occident. Lentament s'anà introduint l'ús d'una cullereta per a la distribució de la comunió, inicialment per a la comunió del calze per part dels clergues i més tard per a donar la comunió als laics, havent posat primer dins del calze les partícules del pa consagrat. Pràctica iniciada potser ja al segle VII al Pròxim Orient, fou adoptada després per Bizanci, potser a partir del segle IX, bé que no era un ús general abans del segle XI. Potser el primer testimoni de la comunió, per intinció i per tant amb la cullereta, el tenim paradoxalment en el tristament cèlebre cardenal Humbert de Silva Càndida, el que va llançar l'excomunió contra el patriarca Miquel Cerulari el 1054. Entre les coses que recrimina els grecs hi ha l'ús de la comunió amb la cullereta. El primer testimoni explícit tenim en ell. Aquest ús no serà general fins al segle XII, tot i que, segons el testimoni del patriarca Miquel II i de Teodor Balsamon, en diversos llocs es continuava donant la comunió a la mà. La pràctica de donar la comunió amb la cullereta la veiem ben explicitada ja en Simeó de Tessalònica, mort el 1429, el qual no compara directament la cullereta amb els molls del Serafí, imatge que no trobem en cap autor, però ho deixa entreveure. Diu, el bisbe dona la comunió amb una cullereta a aquests que s'avancen per a combregar. Això s'acorda amb la visió d'Isaïes, que cal que no tots combreguin directament, com s'ha dit, de les coses divines i aterradores, un altre cop aquests adjectius, i que és necessari d'estar amb reverència i esguardar humilment les coses santes. Si els querubins es comportaven amb reverència, molt més necessari és que nosaltres estiguem amb reverència, ja que nosaltres no veiem una figura, sinó la realitat mateixa. Tornant als carbons que hi havia damunt l'altar en la visió profètica, en el foc que els torna roents, hi veu Teodor de Montsuèstia l'acció del foc de l'Esperit Sant. Hi havia, doncs, brases damunt l'altar, com a manifestació del misteri que ens havia de ser transmès. Ara bé, aquest carbó era primer negre i fred, però un cop hagué tocat el foc es tornà lluminós i incandescent. Una cosa semblant havia de ser també l'aliment del Sant Misteri. Allò que és presentat és pa i vi ordinaris, però per la vinguda de l'Esperit Sant és canviat en cos i sang, i així adquireix la virtut d'un aliment espiritual i immortal. Per això Isaïes, en la visió d'aquestes brases, veia l'indici de la revelació d'allò que s'havia d'esdevenir. Teodor compara la virtut del foc damunt del carbó fred que esdevé roent amb l'acció de l'Esperit Sant damunt el pa i el vi. Sobre això, Sant Joan Crisòstom té un passatge molt il·lustratiu, en aquest cas referit al profeta Elies. Llegim el primer llibre dels Reis que Elies fa aixecar un altar amb pedres i llenya i fa posar al damunt el vedell per al sacrifici. Fa una pregària al Déu d'Abraham, d'Isaac i de Jacob
I llavors, diu l'Escriptura, va baixar un foc que venia del Senyor i va consumir la víctima de l'Holocaust, i la llenya, i les pedres, i la pols. Tot el poble, en veure-ho, es prosternà amb el front a terra i clamava: el Senyor és Déu, el Senyor és Déu. Joan Crisòstom aplica aquest passatge a la celebració eucarística. Transporta tu ara des d'allà, és a dir, d'Elies, a allò que ara s'està realitzant, que no solament és admirable a la vista, sinó que sobrepassa tota admiració. El sacerdot està dempeus no per fer davallar foc, sinó l'Esperit Sant, i suplica repetidament no perquè una flama encesa des de dalt consumeixi les ofrenes, sinó perquè la gràcia davallant sobre el sacrifici, per mitjà d'aquest, inflami l'ànima de tots i la torni més resplendent que l'or purificat pel foc. L'Eucaristia, doncs, com a carbó ardent, com a brasa, d'acord amb la visió d'Isaïes. L'Eucaristia com a foc, el pa i el vi convertits pel foc de l'Esperit Sant que hi davalla en l'epiclesi, en el cos i la sang de Crist. En algunes oracions de preparació a la comunió que trobem en alguns llibres litúrgics bizantins, hi apareix explícitament la idea del cos de Crist carbó o foc. Per exemple, que el carbó ardent del vostre cos sant i de la vostra sang venerable em sigui la santificació, la il·luminació, la força de la meva pobra ànima, etc. O aquesta altra: amb la comunió, ó Déu, no em cremeu, perquè vos sou foc i cremeu qui no és digne, ans purifiqueu-me de tota màcula. El carbó roent, la brasa amb què l'àngel toca els llavis del profeta, és, com hem vist, la imatge de la comunió amb el cos de Crist. Però recordem què hi afegeix el serafí. Ara que això ha tocat els teus llavis, ha desaparegut la teva culpa, ha estat esborrat el teu pecat. I és el que diu el sacerdot siríac en donar la comunió al fidel, aquest text que ja ha citat. La brasa purificadora del cos i de la sang de Crist Déu nostre és donar al veritable fidel per a la remissió de les culpes, el perdó dels pecats i la vida eterna. Aquí tenim un altre tema que es desprèn del text d'Isaïes, és a dir, l'Eucaristia com a remissió dels pecats. Una vegada més Teodor ho explicita. Certament, la comunió amb els sants misteris ens donarà la remissió de les faltes, ja que Nostre Senyor mateix digué clarament: això és el meu cos que és partit per a vosaltres en remissió dels pecats, i això és la meva sang que és vessada per a vosaltres en remissió dels pecats. Si nosaltres, doncs, amb zel, fem el bé i tenim horror del mal i ens penedim sincerament de les faltes que ens arriben, per la recepció dels sants misteris tindrem certament el do de la remissió dels pecats, segons la paraula de Crist Nostre Senyor. I també ho sabem per les paraules del benaurat Isaïes, i aquí Teodor cita el passatge d'Isaïes. De la mateixa manera, doncs, que el serafí s'acostà a purificar el profeta i li llevar tots els pecats, així també hem de creure nosaltres que en la comunió amb els sants misteris ens són perdonats totalment els nostres deutes si ens penedim dels nostres pecats, en sentim dolor i en tenim compunció en el nostre cor. Podem citar també sobre aquesta qüestió un autor més tardà, del segle XII, el siríac Dionís Barsalidi, que també es refereix a aquest passatge d'Isaïes. Isaïes, quan hagués sentit aquell cant del sant, va ser purificat per mitjà de la brasa que va tocar simbòlicament la seva boca, però no la va rebre. Però el temps antic del profeta, tot i que no va menjar el símbol, tanmateix a través d'aquest senyal va ser purificat. Molt més, doncs, aquesta brasa, Kmurto, purificarà aquells que la mengen, perquè ara es menja la veritat. Les anàfores, naturalment, en commemorar la institució de l'Eucaristia, recorden les paraules de Crist: mengeu, beveu en remissió dels pecats. I aquestes paraules ressonen també en forma de súplica al moment de l'epiclesi, de la invocació de l'Esperit Sant. Valgui per totes l'anàfora bizantina de Sant Joan Crisòstom. Envieu el vostre Esperit Sant sobre nosaltres i sobre aquests dons així presents i feu d'aquest pa el preciós cos del vostre Crist i del que hi ha en aquest calç a la preciosa sang del vostre Crist, transformant-los per la virtut del vostre Esperit Sant, de manera que serveixin els qui en participin per a la purificació de l'ànima, per a la remissió dels pecats, per a la comunió del vostre Esperit Sant, etc. Els exemples es podrien multiplicar, perquè realment són molt nombrosos els textos litúrgics i patrístics de totes les tradicions orientals que expressen la visió de l'Eucaristia com a remissió dels pecats,
Aquí s'ho ha d'aplicar aquell axioma lex orandi, lex credendi. Encara breument, un altre aspecte vinculat amb la visió del profeta. En el seu comentari al llibre d'Isaïes, Joan Crisòstom diu: el serafí ve a purificar els pecats d'Isaïes, no pas pel seu propi poder, car només pertany al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, sinó per l'ordre rebut i per l'aplicació del carbó. Ell no diu pas jo et trec, sinó això et treu les teves faltes i et purificarà els teus pecats per ordre del qui m'ha enviat. En la teologia sacramental de l'Església d'Orient, en efecte, el sacerdot, com el serafí d'Isaïes, és un intermediari, un mitjancer. Ell no bateja, no perdona, no casa. És Déu, a través del seu ministeri, qui opera la gràcia. Com diu també Arsai de Nisibis, és l'Esperit Sant qui celebra els misteris per mitjà del sacerdot. Aquí tindríem un altre capítol molt interessant, d'altra banda, de teologia sacramentària, que s'escapa ja del tema que ens ocupa avui. Acabaré citant un cant de la litúrgia siríaca per abans de la comunió. Serafins de foc i d'esperit veié Isaïes al lloc sant, amb 6 ales cadascun al servei vostre, ó Déu, 2 per cobrir-se els ulls i no mirar-vos la faç, 2 per cobrir-se els peus i no brusar-se amb vos, i volaven tot dient: Sant, Sant, Sant sou vos, Senyor. Amb ells diem nosaltres: sou gloriós al lloc sant. Moltes gràcies.